Han participat més de 60 persones, està Sílvia Pérez Cruz, Pau Riba, Miquel Gil, la banda municipal del meu poble, components de Cabo San Roque... És la presentació que s'ha fet a l'espai VilaWeb del nou projecte del col·lectiu multidisciplinar Compartir Dona Gustet, que l'any passat ja va editar un disc de cançons del país de tradició oral. Ara en volen fer una pel·lícula, i com en tots els seus projectes, ho volen fer de la manera més participativa possible, i aprofitant les noves tecnologies, que justament serveixen per compartir arxius i idees. Som Compartir Dona Gustet, que és un col·lectiu que naix amb la intenció de fer un disc basant-se en cançons tradicionals de tradició oral. Llavors, treballant sobre aquesta idea i fent el disc, ens hem donat compte que les cançons de tradició oral són cançons de persona a persona, que es transmetien directament. I avui en dia, gràcies a internet i a les llicències lliures, es torna a donar la possibilitat d'una cultura de peer-to-peer, de punt a punt, de persona a persona. Llavors, per a nosaltres, internet està obrint la possibilitat d'una cultura popular i tradicional que ja s'havia perdut, perquè tot tenia que funcionar per una distribuïdora, per una productora, i avui en dia tornem a tindre una possibilitat d'una cultura horitzontal. Llavors, Compartir Dona Gustet naix amb la intenció d'explorar les possibilitats d'aquest concepte, de que siga tot més horitzontal, més compartit, i arrels d'això hem fet un disc musical, tenim diversos grups per a fer directes, hem fet jornades, exposicions, obra gràfica, fotografies... I ara volem fer un nou projecte que és una road movie. És una pel·lícula que serà una road movie, una pel·lícula de carretera, i per tant serà la pel·lícula del viatge d'un personatge que s'anirà trobant en diferents situacions i amb diferents persones que li faran trobar-se a si mateix. És a dir, trobar la seva arrel, trobar la seva comunitat. Aquestes persones que s'anirà trobant seran diferents personatges de la música i del món del cine, de la cultura mediterrània, i la idea d'aquest projecte és treballar molt des d'internet, tant a un nivell creatiu com a un nivell de producció. Volem que la gent participi produint la pel·lícula a partir d'1 euro, de 2 euros, i segons els diners que aporten al projecte tindran uns beneficis o uns altres, o uns mínims que seran merchandising i uns màxims que podrien ser beneficis directes que dona la pel·lícula. I després a nivell creatiu també podran participar amb el guió, amb les localitzacions, amb les seves idees de com es pot fer. I per començar aquest nou projecte, Compartir Dona Gustet convida, com sempre, a menjar una paella. En tots els actes que realitza Compartir Dona Gustet sempre hi ha una paella, que a més és el logo i el símbol de tots els nostres projectes. I per a nosaltres la paella és un lloc de trobada, és un lloc de comunitat, és un lloc de compartir, és una manera de fer que sempre és singular, en la medida en què cada un la fa d'una manera. Per exemple, nosaltres avui no hem fet servir garrofó, que això per a molts significaria que no és una paella, i li hem posat bajoco rojo, que aquí en Catalunya es diu pimentó vermell, que també seria un sacrilegi per a la gent de la Terreta de València. Per a la gent d'Alacant, que és d'on vinc jo, és un ingredient que es fa servir molt, i si fas una paella tens la garantia de que passe el que passe, la gent se n'anirà contenta i tindrà un bon record.